Bueno, el primer missatge és això, no? Que vinga perquè s'ha fet molta feina i la nostra intenció era donar-li la veu al fester, no? Que poguera manifestar-se el fester individualment. El tema de l'entrada, la problemàtica de l'entrada, de la durada de l'entrada, no és una cosa d'ara, no és una cosa que vaig inventar este president. No? Això porta un llarg recorregut que nosaltres estem observant des de fa molt de temps. En juntes de govern, en la junta que se fa després de festes, en la valoració de les festes, tots els anys és recurrent el tema de la duració de l'entrada, no? I sempre se diu algo hi haurà que fer en l'entrada, no? Pues el que ha fet este equipo, l'any passat ja vam impulsar unes mesures per a intentar retallar un poc l'entrada, van aconseguir, a pesar de ser 300 festes més, rebaixar en 3 el número de bandes que van desfilar, passar de 100 d'una banda en el 2024 a 98 bandes en el 2025, però va ser una mesura que va resultar insuficient si contemplem que la duració de l'entrada és un problema. Sí, en esta votació és en majoria simple. No? Això porta un procés que primer ha tingut que passar per Junta de Govern, on les 24 comparses han votat. Ahir si es necessitava una majoria qualificada de 2/3, la votació va ser de 23 a 9, i per tant ahir en aquest mateix moment es va convocar l'assemblea per a el diumenge que este proper. Per aquesta votació el cens és de 4.085 festers, si no recordo mal. La pregunta és ben senzilla, si estàs a favor de la proposta o en contra de la proposta de l'optimització de l'entrada. I després, abans de començar el recompte, el senyor notari vindrà en les papeletes que replegarà el divendres per la vesprada en correus i les depositarà en una urna. I una vegada això es farà el recompte de totes les papeletes. Sí, la veritat és que està anant molt bé. El vot per correu és una mesura que vam aprovar en Junta de Govern per a afavorir que més gent poguera votar. Al voltant de 100 persones crec que han votat ja. La convocatòria de l'Assemblea General és a les 9 en primera convocatòria, 9:30 en segona convocatòria, i la duració de la votació seran 4 hores. Des de les 9? Des de les 9:30. Bueno, la veritat és que he sentit moltes coses, no? He sentit coses que m'han agradat, he sentit coses que m'han agradat menys, però el que sí que vull transmitir és que des de la Junta de Govern l'únic que s'ha fet ha sigut treballar, exposar unes xifres i fer una proposta, que no té més pretensió que ser una proposta, així no s'imposa res i la decisió sempre li se dona al fester. En les aportacions que van fer les comparses, en la roda d'aportacions que van fer les comparses, una de les aportacions que es van fer i van dir que una vegada, si s'aprovava la proposta, es tindria en compte, és estudiar el calendari de l'aplicació. Si és que no, crec que l'haver posat aquest debat damunt la taula, el que podem assegurar és que majoritàriament hi ha un pensament de que sí, hi ha que fer alguna cosa en l'entrada. L'entrada és llarga. Entonces, a curt plaç treballarem en l'entrada d'este any conforme podem i a llarg plaç seguirem treballant.